continuació, sense solució de continuïtat, perquè anem fatal de temps, tenim a Cande, com us havíem anunciat. Bon dia, Àngel. Bon dia, Josep Ignasi, què tal? Àngel González és el president, és un lluitador que ha viscut en car pròpia i, bueno, pues, podem ensenyar ara a la càmera el document que mos porten. És un dossier molt interessant de lo que estan treballant en la gent jove. I, bueno, pues, per què hem convocat avui i, a més, dins del de, mogolló de coses que tenen, ha vingut Àngel? Bueno, Àngel, primer vull presentar-vos. Àngel és un lluitador antifranquista que ha patit en car pròpia la repressió, ha estat empresonat en la Model de Barcelona, però, sobretot, el que n'hi ha que veure és l'esperança del treball que ha aconseguit, que moltes entitats formen part de Cande, que no sols és la gent de les forces, que també és molt important, sinó que ha treballat tots els àmbits i sobretot el tema didàctic i educatiu. És a dir, com la memòria n'hi ha que estar present per no repetir-la. I avui, a més, una pregunta que fem sempre, jo me la sé, però vull que la comentes. Com dones el pas personal de tirar endavant a la recuperació de la memòria democràtica i demés? Què és el que en un moment concret dius? Escolta, perquè n'hi ha gent que ha dit, jo vull que oblidar aquell, allò vull que oblidar, no vull ni contar-lo als fills, etc. No, però tu eres una persona que has donat el pas. Conta-mos. Va haver-hi, en el meu cas i en general, en el cas de tothom, de totes les víctimes del franquisme, una primera etapa, un primer període que el trauma te fa ocultar, oblidar-te, amagar, magatzenar en un calaix apartat del teu cerebre tot el que va passar, no? tot el que va ser aquella etapa tan negra de la dictadura. Però, bueno, això és un procés de superació del trauma, que és, bueno, està ahí per a tota la vida, però se supera i, bueno, pues allà, abans de 2010, a partir del 2007, començaren a plantejar-nos els expressos polítics del franquisme constituir associacions i començar a lluitar per la memòria democràtica i contra la impunitat del franquisme. Així, per exemple, se va imposar la primera querella contra el franquisme a Argentina el 14 d'abril de 2010, constituir MCAQUA, en fi, començarem, i ja després, aquí, pues, a l'any 2019, pensaren que calia fer un esforç per reagrupar a totes les forces memorialistes en una coordinadora, en una federació, que tot respecta la independència d'actuació particular de cada organització, però que crea, pues, sinergies de moviment, fortalesa, cara a l'administració, cara a l'opinió pública, convocatòria d'actuacions, documentals, publicacions, en fi, etc. No? I en aquesta lluita estem, és una lluita llarga, i continuem en ella, i continuarem mentre siguem aquí vius. Molt bé. I una lluita cada vegada més necessària, perquè estos concòrdies que la dreta està fent, en Aragó hi era notícia, Castilla i Lleó, així també, Castilla i Lleó. Entonces, bueno, avui sobretot anem mal de temps, però anem al tall. Sí. Heu convocat el dia 28, és a dir, demà. 28 de març, Dia de la Memòria Democràtica del País Valencià, I en un lema, ni un pas enrere. Sí. En què consistís i fes una crida per a que la ciutadania responga a això? Mira, teníem prevista des de fa ja un mes, no?, la convocatòria d'aquesta concentració demà dia 28, perquè és el dia de les víctimes del franquisme al País Valencià, aniversari de la mort, entre cometes, a presó, empresonat, de Miguel Hernández. Val. El que va passar després, bueno, pues va ser el dimecres o dijous passat, no recordo ara, la setmana passada, quan PP i Vox, el senyor Llanos i no me recordo l'altre del PP qui era, van presentar 5 proposicions de llei. La més elaborada, entre cometes, perquè és un pamflet, però que la van llançar amb més força, va ser la llei de que anomenen de concòrdia i de derogació de la llei nostra de memòria democràtica del País Valencià. Per tant, aleshores, demà dijous, la concentració tindrà un caràcter no ja tan sols de commemoració de la Diada de les Víctimes del Franquisme del País Valencià,
sinó que estarà fonamentalment centrada en protesta i repulsa contra aquest projecte de llei. Sí que voldria dir algunes valoracions, bueno, dues coses, la gent que participarà, organitzacions i una petita valoració. Aquesta concentració, que l'han convocat, com sempre fem, unitàriament, invitant a les forces polítiques i sindicals, vindran tots els partits polítics de l'art parlamentari democràtic, és a dir, des de, bueno, progressista, diguem, PSPP, PSOE, Compromís, Podem, Esquerra Unida, no sé si en deixi algú, crec que no, i intervindran oficialment en la concentració. Tanmateix, els sindicats com Comissions Obreres, Intersindical, la CNT, la UGT me diuen que vindrà, jo encara no tinc constància oficial, però en principi sí, Coordinadora Feminista, Acció Cultural del País Valencià, bueno, en deixaré alguna organització, però vull dir que tindrà un contingut de participació del conjunt del moviment polític i social progressista valencià donant suport a les reivindicacions del moviment memorialista. Perquè per això diguem que anem passant enrere, és una consigna unitària que tenim ahir des del 20 de juliol de l'any passat, te'n recordaràs, José Ignacio, claro, que esteve ahir sí, allò, sí. I és un crit unitari, no?, de solidaritat entre totes, no?, perquè si ens toquen a una, ens toquen a totes. Claro. No? Respecte a una petita valoració de la llei, però mira, vaig a ser perquè no tenim temps, molt escuet. Per una banda, de vegades les coses formals tenen importància, no? I formalment aquesta proposició de llei de 7 fulletes a doble espai és un pamflet, no té cap rigor tècnic, ni jurídic, ni legal, és a dir, això sembla que ho hagi fet, no sé, un propagandista del feixisme. Efectivament. Tal com ho ha fet. A banda ja de la forma, el seu contingut, bueno, pues és una negació absoluta dels fets tan històrics, tal com van ocórrer, intenten desprestigiar i atacar a la Segona República, per això diuen que començaran a l'abril del 31, neguen les víctimes del franquisme, incloeixen en la mateixa proposició de llei a les víctimes del terrorisme, que ja tenen la seva pròpia llei, i a qualsevol altra víctima, és a dir, en principi un senyor que tinga, no sé, l'hagin assassinat pel carrer, és una víctima que podria estar contemplada també, no?, en aquesta proposició de llei de Concòrdia. I, bueno, siguent sintètics, no podrà haver-hi mai Concòrdia, com diuen ells, si prèviament no hi ha una restitució de la veritat històrica, de la justícia i de la reparació per a totes les víctimes, i per això sortim demà al carrer demanant això, que en definitiva és lluitar pels drets humans. Efectivament, i a més molt preocupant la situació, que a més diuen unes paraules aparentment amables com Concòrdia, i ahir acusen al Partit Socialista de ser una organització criminal. És impressionant. I mentre el PP mira cap a una altra banda, sí, sí, ai, que el Bobby, que t'ha mossegat el gos, que malo que eres, gos, però ja està. Tot el que no són ells, clar, són criminals, assassins, radicals, sectaris, és per a ells, no? Ells és el propi, clar, el seu prisma. I molt, molt preocupant aquesta tensió que estan fent, que ja l'han experimentat en èxit en altres moments i en altres societats, per a tensionar a la societat. La polarització. I en canvi diuen Concòrdia quan estan machacant la memòria històrica de persones que bueno, pareix ser que han paralitzat les fosses, les... No. O no? Com està això? No. Perquè n'hi ha una llei estatal també que no poden... Sí, així n'hi ha dues qüestions. Per una banda, el Botànic, dos dies abans de sortir, va deixar adjudicades, contractades públicament, mitjançant un procés de licitació pública i dotada pressupostàriament la partida, per a exhumar a 421 víctimes, des d'Alacant fins a Castelló. A Castelló, 250 números rodons, i amb això al cementeri civil de Castelló no quedarà cap víctima del franquisme sense exhumar. Que ja era hora, després de tants anys. Després de més de 80 anys. A Paterna també pràcticament quedarà exhumada tota el que tenim controlat de les 1.238 víctimes del paretó, no?, del terrer. I acá té una situació més problemàtica. Però això el que volia dir és que això està contractat públicament i adjudicat, i això no es pot tirar enrere. Per tant, quan diuen que continuaran
estan referint-se, que m'ho han dit clarament, exclusivament a això. Després no saben res. Després diuen que ja ho veurem. Ja veurem. Lo que està fet, i per tant ells diuen que continuen, però no es pot, i no es pot no tirar enrere. Que continue és molt difícil. També ens preocupava molt, això sí que és preocupant, per exemple, no, la qüestió de la identificació, perquè, clar, l'exhumació de les víctimes no acaba en l'exhumació. Cal exhumar i cal identificar a les víctimes per a tornar-les a les seves famílies. I més quan han passat 80 anys. Clar. Aleshores, el procés d'identificació per ADN és un procés complicat pels anys que han passat. Però aquí s'havia constituït un banc d'ADN en FISABIO Universitat, col·laborant FISABIO Universitat i l'antiga Conselleria de Qualitat Democràtica, de Memòria Democràtica. Ara això, la conselleria ja no existeix. Enguany està dotada pressupostàriament aquest conveni perquè ve de l'any 23, dels pressupostos que se van aprovar al desembre, i està aprovat, però no sabem què passarà d'ací endavant. I clar, això és molt greu, perquè si no s'identifiquen a les víctimes que s'han exhumat, què fem en elles? És a dir, les famílies continuaran igual, sense saber exactament. Bueno, pues acabem així perquè anem fatal de temps, però recorda la convocatòria per a demà. Dia, demà, hora, lloc... Demà ens veiem totes i tots a la concentració unitària a la plaça de Manises de 10 a 20 hores. Vindran també, com sempre, per exemple, la muixaranga de Torrent a fer-nos costat i altres actuacions, a banda de les intervencions de nosaltres i de totes les forces sindicals i polítiques que ens donen suport. Per tant, dia 28 de març, dia de les víctimes del franquisme, sí. I per tant celebrem això, ho dic perquè si algú escolta en redifusió el programa, que sàpiga que el dia 28 és el dia que anem a celebrar, sí. I per tant, si ho escolta demà pel matí, pues que acudisca ràpidament a la vespre. Molt bé, efectivament. A la plaça. Molt bé. Molt bé, pues moltes gràcies, Àngel, per tota la feina que esteu fent i consolidant. I bueno, en estos moments d'amenaces, de parar, de que ens volen borrar la memòria, pues, més que mai. La memòria i molts drets de tot el conjunt de la ciutadania. No tan sols estan atacant a la memòria. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tu i a vosaltres.